venien ràpid cap a mi. Al davant s'hi veia una gentussa, ells manaven. Donant ordres i cridant visca el rei. I és que no havia vist mai, no mai, estava espantat, cagat, perquè eren masses per mi. Eren masses per mi. I vaig fugir. Tornés a aquell instant de temor. Si ara jo hagués d'estar defensant l'escomesa d'aquell atac colossal, sabria que podria comptar amb tu. És que no havia vist mai, no mai, estava espantat,